A l'estiu les desigualtats no fan vacances i al Casal dels Infants no ens aturem. Continuarem oberts com a espais de referència per a milers d'infants i joves mentre les escoles i els instituts estan tancats. Garantirem el dret al lleure, clau en el desenvolupament dels nens i nenes. Anirem de colònies amb els més petits, anirem de campaments i de camps de treball amb els més grans perquè agafin aire, perquè trenquin amb la rutina i perquè gaudeixin de la natura. També reservarem estones de reforç educatiu perquè infants, adolescents i joves consolidin els aprenentatges del curs i reprenguin els estudis amb èxit. Fes-nos costat, ajuda'ns a garantir un gran estiu per a milers d'infants i joves.